La jornada del Dia Mundial del Treball Digne, quan la vam iniciar l'any 2008, era per denunciar l'explotació laboral que es patia arreu del món, especialment als països subdesenvolupats, la manca de llibertats sindicals. Per desgràcia, 8 anys després, en lloc de que aquests països hagin millorat en drets, nosaltres hem empitjorat en drets. Nosaltres avui estem en condicions, en alguns casos, de gent amb explotació laboral. Tenim més de 300 persones encausades per exercir el dret de vaga. Per tant, el problema és que al món les condicions de treball són pitjor i aquí, amb l'excusa de la crisi econòmica, també s'ha aprofitat per retallar condicions de treball i per retallar llibertats. Per tant, avui ens mobilitzem per arreu del món i hi hagi un treball digne, però també aquí, sobretot. La solidaritat cap a tot el món hi és, però per desgràcia avui també estem aquí per denunciar l'explotació laboral que ve provocada doncs, per les empreses multiserveis, per la reforma laboral, per tant avui també demanar la derogació de la reforma laboral. Hem participat avui amb aquesta manifestació i seguiran fent mobilitzacions perquè el Banc Popular pretén acomiadar a 3.000 treballadors i treballadores perquè ha fet una molt mala gestió per part del president, ha estat una molt mala gestió per part del president i per part de tots els dirigents del Banc Popular. I això ha fet que de ser un banc amb molts bons resultats, hagi passat a ser un banc amb menys resultats i el que no pot ser és que els treballadors i treballadores siguem sempre els que paguem els plats bruts i la mala gestió dels dirigents del banc. A veure, hem aprofitat avui la manifestació del treball digne perquè nosaltres venim del sector de contact center, que realment avui estem de vaga de 24 hores perquè tenim un treball precari, ens volen retallar tots els nostres drets i ens volen tornar a les esclavitud del segle XIX, la manera de treballar amb les empreses de telemàrqueting. Per això hem trobat convenient de trobar-nos aquí al sector amb aquesta manifestació per reivindicar els nostres drets i amb els drets d'un altre sector que també són precaris igual o pitjor que els nostres. Les principals retallades són de que no volen fer un augment salarial digne, vull dir, volen un increment zero, llavors també el que volen és retallar-se drets de conciliació de vida laboral i familiar, que amb els horaris que volen fer més llargs i retalls de permisos retribuïts que es volen fer proporcionals a la jornada, doncs això es dificulta molt a la gent, tant sigui home com dona, de conciliar la seva vida laboral i familiar. La demanda de treball digne ha anat incrementant any rere any la seva exigència donada la davallada que ha patit el món del treball on la nova economia mundial, lluny de generar creixement i benestar per a les persones, ha incrementat la pobresa i la desigualtat a escala mundial.